Bon dia a tots, moltes gràcies. Benvinguts a Cerro, és un plaer poder compartir les nostres instal·lacions per aquest acte de presentació oficial del que segur serà una nova temporada plena d'alegries, dies més difícils i d'altres que segur que ens sorprendran. Només dic que ara fa un any, més o menys, estàvem iniciant les converses per entrar en aquesta aventura arrequinada que ens han dut realment a fer un Dragon Can setmana a setmana, però el que sí que us puc garantir és que ens hem sentit molt acollits, que l'esperit de superació, d'aventura, de risc i especialment d'ambició ha estat en cada partit. Puc assegurar que enguany seguirem en aquesta onada i només desitjar-te una molt bona entrada, una bona temporada i allà estarem donant-te suport a cada partit al costat de la directiva. Moltes gràcies a vosaltres i gràcies a tots els mitjans per haver vingut. És novament un plaer per nosaltres aquesta activitat en un lloc tan diferent, no? que no és habitual fer presentacions d'aquest tipus. Gràcies. Bé, jo sí. Si deixeu una molt breu introducció, només amb dos punts principals. Principalment són dos agraïments. El primer és a Gabri, doncs, per la total predisposició des del primer dia per sumar-se al projecte. Com vam explicar l'altre dia, doncs, després de l'entrada de Gerard, vam estar analitzant doncs, diferents entrenadors que podrien encaixar en el projecte i va ser molt clar que Gabri era l'home. Creiem que la seva valentia, les idees tan clares que té, les ganes d'ajudar els jugadors a créixer, doncs són alguns dels punts que ens van fer prendre aquesta decisió i estem convençuts que anirà molt bé, que treballarà moltíssim perquè si veu les ganes que té, així que moltes gràcies a Gabri per haver apostat pel projecte i que tinguem molta sort. I el segon punt doncs, és un agraïment a Cerva, tant a Núria com a tot l'equip i l'empresa, perquè doncs, ella deia que s'ha sentit molt ben tractada o molt a gust. Nosaltres et diria que encara més. Des del primer dia crec que hi ha hagut una entesa molt bona entre totes les parts. Ens sentim molt suportats. Poder estar avui doncs, amb aquesta empresa, amb aquestes instal·lacions espectaculars, doncs, també fa que el club doncs, sigui una mica més gran, a part una empresa de Sabadell, de l'Empresa del primer dia, així que simplement agrair de nou doncs, aquest suport, que tant de bo segueixi molt de temps i tant de bo que ens puguem donar alegries, que com deies hi haurà de tot, però estic segur que hi haurà alegries i el que segur que no faltarà és aquest esforç i aquesta lluita diària per deixar en amunt els colors arrequinats i ara que portem fer-ho aquí. Així que ja, dono la paraula al Gerard, que mirà quatre paraules. Molt bé, bon dia. Jo també em sumo a l'agraïment per parlar a la Núria d'acollir-nos aquí per fer la presentació. En el dia de la meva presentació vam parlar una miqueta del perfil de Gabri, però bueno, fer una mica de recordatori. No? Jo el dividiria en dos parts. No? Primer, el Gabri jugador. Jo crec que no sé qui el que ha de descobrir el Gabri jugador. Un jugador que va començar la seva etapa al Barça, va estar en el primer equip molts anys, ha estat a l'Ajax, ha sigut internacional per la selecció espanyola, o sigui, futbolísticament, com a professional, té una carrera immaculada i de molt alt nivell, això, doncs, quan ets entrenador penso que és un valor afegit, no? A l'hora de saber les sensacions que tens quan estàs dins del camp. I llavors, aquest any, sobretot aquest últim, he conegut el Gabri més profundament entrenador. Ja el coneixia, els seus conceptes de futbol, el seu ADN, la seva manera de jugar, la seva manera de gestionar gent i talent jove. I aquest any l'he conegut en unes circumstàncies molt peculiars, en un any molt complicat a nivell institucional i ha tingut la força, el caràcter i les ganes i sobretot el treball de no venir-se baix en una situació molt complicada, una situació on el vestidor estava enfonsat econòmicament perquè no cobrava ningú i l'ha mantingut viu amb el treball diari i s'ha fet una miqueta el líder del projecte de l'any passat, no? I això, juntament amb els seus dos ajudants, els quals també els dono la benvinguda, que és en Jordi Comelles i en David Ramos, un com a entrenador porters
i l'altre com a preparador físic doncs van mantenir aquella força i aquella unitat per arribar fins al final i aconseguir fer el play-off amb el Lleida Esportiu. Llavors, aquestes han sigut bàsicament les raons per les quals ens hem decidit que el Gavi havia de capitanejar la banqueta del Sabadell d'aquest any. Sabem que és una categoria més, que és una categoria molt exigent, que el context actual és molt diferent al que, tenia el club l'any passat, econòmicament parlant, però que estem capacitats i estem convençuts, tant la junta directiva com l'organització esportiva, en el cas del cos tècnic que s'ha incorporat, de poder-ho tirar endavant. Estem en fase de construcció, estem treballant 24 hores al dia i farem un equip competitiu perquè el Gavi tingui totes les eines per poder mostrar la seva capacitat com a entrenador. Ja deixo també la paraula al Gavi, perquè li podeu fer les preguntes necessàries i si després de la roda de premsa voleu fer alguna pregunta a mi, doncs estic a la vostra disposició. Vale, bueno, abans de la resposta també agrair pues, a Gerard, al Bruno, a la direcció esportiva de Núria, en aquest cas, per acollir per fer aquesta presentació. L'oportunitat que se'm dona, evidentment. Sé que bueno, al final tots estem al treball, en el meu cas, entrenant per poder progressar. I l'any passat el meu objectiu, tot i la dificultat, era pues, poder progressar personalment com a entrenador, no? I ja creixent. I aquest any pues, tinc una gran possibilitat, gràcies a mi, a Sabadell, de poder fer-ho per total. A partir d'aquí, donar també gràcies per aquesta oportunitat que tinc. Referent al que m'has dit, pues, bueno, són els primers dies. La setmana passada ja vam estar pues, començant alguns dies a treballar juntament amb el Gerard, el Jaume, el Bruno, en la construcció d'aquesta plantilla, val? Una plantilla que serà completament nou, en gran part, percentatge molt en nova, amb noves cares, i per tant, amb el temps pues, també curt per poder fer-la. No? Primers dies, pues, conèixer una mica el club, a la gent, la manera de treballar també de tothom, tot i que el Gerard sí que ja el coneixia de l'any passat, però en aquesta fase de recerca, d'alguna manera, de jugadors, no només dintre del plan econòmic, sinó més important encara dintre del perfil de jugadors que nosaltres volem. No? Al final tenim molts jugadors, però també busquem una mica el perfil que s'adapti al que nosaltres volem com a equip aquest any. Bueno, a veure, com dius, són 5 setmanes, 4 setmanes de pretemporada més la setmana de competició, diguéssim, serien aquestes 5 setmanes que tenim per endavant, que just sobretot quan comences un projecte amb entrenador nou, plantilla nova, sí que ho és, però bueno, al final crec que quan vam acceptar aquest repte també una de les coses que hi havia dintre d'aquest repte era el temps, no? El curt temps que teníem per construir, però que estem convençuts que serà suficient, perquè com ha dit el Gerard, el Bruno, estem treballant pues, tot el que podem per accelerar pues, jugadors, accelerar coses que creiem que és important. Jo personalment sóc positiu i no ho veig com un handicap, la veritat. És veritat que ara s'estila molt el tema de les pretemporades de 6, 7, 8 setmanes i jo personalment crec que són massa. Potser sí que ens hagués fet falta una setmana més, bueno, potser sí, m'hagués agradat, però els temps són els que són i són aquests i ens adaptem perfectament i estic convençut que arribarem al primer partit de Lliga l'últim cap de setmana d'agost amb bones condicions, convençut. Al final, bueno, jo crec que el nostre passat, en aquest cas meu, com a jugador, la meva experiència on he crescut, on he del Gerard, doncs, ha estat molt marcat per un model de joc, no? Vaig estar 13-14 anys al Barça, 4 a l'Ajax, per tant, aquesta mitja vida, o sigui, esportiva, diríem, entre aquests dos equips, no? I per tant, això, evidentment, que et marca una mica la teva identitat després com a entrenador, si et dediques. I una mica és aquesta. Ni volem ser l'Ajax ni el Barça, perquè no ho serem, evidentment. Però intentarem ser un equip que sí que sigui reconegut, que sigui reconeixible des de fora per això que t'he dit, no? Per ser un equip valent, que intenti portar
parts del partit, pues, la iniciativa al joc, que serà molt difícil en una categoria complicada, però sobretot el que volem sí que es vegi i el que he intentat sempre des que vaig començar aquesta aventura d'entrenar al Barça, a l'Andorra, a l'Olot i l'any passat a Lleida, és que l'equip sigui reconeixible, que sàpiga tothom què vol l'equip i cap on volem anar. I això és una mica... Després hi ha sistemes, maneres de jugar diferents, però sí que m'agrada pues, identitat, que l'equip tingui una identitat i és el que intentaré doncs, ara a començament i durant la temporada pues, que sigui així. Home, jo m'he trobat un club molt ben estructurat, amb molta gent, amb molta predisposició a fer les coses independentment de lo que ha comentat el Gerard, el Bruno, del que es va comentar a la roda de premsa, i independentment d'això, amb gent molt predisposada a ajudar, a treballar i a tirar això endavant. Això és la primera impressió, és molt positiva quan tu arribes a un lloc, no? I tothom té aquestes ganes de fer les coses. Per tant, des d'aquest punt de vista, molt content i amb un canvi molt important al que venia l'any passat. Clar, això ja és molt positiu. I a partir d'aquí et dic, crec que hem vingut tots amb aquestes ganes, amb aquesta intenció de voler ajudar i de voler créixer personalment, lògicament, però créixer també, fer créixer jugadors. Es va parlar en la presentació del Gerard d'aquesta idea, però no idea com a vendre-la o com tirar-la, sinó de veritat, d'apostar per gent jove, de donar oportunitats a gent de la casa, que crec que s'està fent molt bona feina des del futbol base, des de fa 3 o 4 anys, amb el filial aquest any que ha pujat, el juvenil, també amb els dos juvenils a la Nacional i Divisió d'Honor. Per tant, jo crec que això ho hem d'aprofitar, ens hem d'aprofitar, no?, el primer equip. I no només de dir-ho, sinó de veritat, quan ho necessiti l'equip, d'apostar per això. Per tant, una mica aquesta és la idea, de créixer personalment i intentar que aquests jugadors que tenen projecció, que també ho facin. Una mica, quan ara que dius això també, quan vaig començar a escoltar la roda de premsa, una mica intentar fer aquest canvi de model, no? A vegades obligat per les circumstàncies que són ara, però intentar fer aquest una mica canvi de model que creiem que és el bo, no? O jo crec que és el bo, personalment. Sí, bueno, al final el Moja és un jugador que conec molt bé, vaig jugar al Moja perquè és l'últim que ens va assegurar avui, quan s'ha fet oficial. És un jugador que jo vaig tenir a l'Andorra, venia del Peralada amb dificultats, és un jugador amb caràcter i que, bueno, has de saber portar bé, i a l'Andorra ens va donar molt rendiment. L'any passat a Lleida crec que també és un jugador, un extrem, un jugador de banda, va fer 7 gols, 7-8 gols, per tant, un jugador que conec bé, un jugador que té molt desbord de la categoria, és difícil trobar aquest perfil de jugadors, i en el que jo personalment conec molt bé i crec, no? Per tant, és aquest perfil de jugador. Sergio, doncs, també, un jugador que és l'Antaninyes, que hem passat aquí al club, que crec que coneixeu, i que, com deia abans, hi ha molts jugadors, al final hem de buscar aquest jugador que creiem que pot encaixar dintre del que nosaltres volem al joc i encaixa perfectament dintre d'això. I el Sergi Puig, un altre conegut també, vaig tenir el juvenil, a la meva etapa de juvenil del Barça, un porter que ha anat creixent aquest any a la segona divisió A, com a tercer porter, i tenia alguns minuts a Lliga i a Copa. Per tant, també són, al final també busques una mica jugadors que tu coneguis i que sàpigues que poden aportar coses, no? I una mica estem buscant aquests perfils de gent jove i que tingui ganes de créixer. Per tant, una mica aquests tres jugadors fins ara, tot i això. Com evidentment que seria, i potser ho és d'aquí uns dies, o nosaltres confiem en que alguns jugadors que ja hi eren aquí al club i que han donat molt bon rendiment, pues, que vulguin sumar-se a aquest nou repte, que és aquest any, sabent també pues, la situació que hi ha al club i que de veritat vulguin d'alguna manera dir nosaltres també volem estar dintre d'aquesta temporada.
Jo crec que el club, en aquest cas, el Bruno, el Gerard, no descartem a cap jugador, és que acabava el contracte l'any passat i bueno, a partir d'aquí estaria molt bé que algun d'aquests pues, continués amb nosaltres, clar que sí. Sí, la veritat és que quan bueno, va començar tot el canvi, no, diguéssim, de recerca d'entrenadors i tal, no, que es buscava, deien, proximitat, no recordo, es va utilitzar aquesta paraula, no? Buscar una mica... Hòstia, jo vaig dir, joder, pues jo som d'allà, quasi bé, no? Com deies, jo soc de Sallent, d'aquí a prop, i vaig començar aquí, vaig estar 3 anys, a l'època de l'E20, i 2 anys d'infantil abans de poder passar al Barça, i sincerament, crec que aquests 3 anys que vaig estar aquí a Sabadell, que jugàvem a l'Olímpia, per cert, també, camp de sorra, hosti, em van servir molt. Jo crec que inclús abans de marxar, un any abans, que tenia la possibilitat de marxar, vaig ser jo i en aquest cas la meva mare, els que vam voler estar un any més a Sabadell, perquè creiem que ens ajudaria més a sortir encara millor, més preparats, no? Per tant, tinc una experiència, un record molt bons del club, de gent que abans treballava al club. Vaig passar moltes hores a la lavanderia de la Creu Alta, esperant, amb el Josep. Per tant, tinc encara aquests records, era jove, era petit, però alguns records encara els van dir. Bueno, ara, a la pretemporada, veureu cares ja conegudes del filial i del juvenil, també. Estem acabant de veure per número, doncs, quin número de jugadors són els que vindran amb nosaltres, però hi haurà un nombre important d'aquests jugadors que comencin la pretemporada. I evidentment, que si el seu rendiment durant aquestes 5 setmanes és bo i creiem que han d'estar al primer equip, evidentment que podran estar, sempre sabent que d'inici els tenen el filial i tenen el juvenil, però que nosaltres som un staff, som un equip que els volem veure i no tindrem dubte ni por si els hem de posar. Per tant, crec que és un any interessant per ells i per nosaltres a la vegada. Sí, 25 arrencarem ja segur dilluns, i després estem en aquesta... dilluns vam començar, pues, amb el Miguel Ángel, també a planificar aquestes 5 setmanes, no? Hi haurà 6-7 partits de pretemporada. Si poden ser 7, millor que 6, però també és veritat que els equips, pues, ja ens porten un avantatge amb això, però estic convençut de que trobarem partits i bueno, ho anirem anunciant, perquè ara no tinc el calendari al cap, però la idea seria jugar dissabte, dimecres, quasi bé sempre que puguem, d'aquí a l'inici, menys l'última setmana, que sí que és la setmana de competició, en la que ja la deixem buida per jugar dissabte i diumenge, mantinguem calendari, però la idea és aquesta, alternar. Intentarem també, o parlaríem amb el Bruno i el Gerard, de fer un partit a la Creu Alta, no sabem la data exacta, però una mica buscarem aquest partit i bueno, recerca també de partits. Miguel Ángel ja està amb el telèfon a torre buscant, i ja tenim algunes opcions de començar a jugar. Totalment, jo crec que la gent s'ha de sumar a aquest canvi, no? Jo crec que hem de ser nosaltres. Jo sempre dic que l'equip ha de tirar de la gent. Al final, la gent vindrà si nosaltres som capaços de fer-nos venir al camp. Però estic convençut que la ciutat, l'afició del Sabadell sempre ha respost. I ara és un moment, jo crec que és un moment per fer-ho, per estar junts, per, com, i diríem Dragon Khan. Bueno, jo crec que un club com a Sabadell és difícil que sigui un Dragon Khan. És una institució, o sigui, sòlida, en la que, bueno, hi ha hagut canvis, i aquests canvis estic convençut de que els superarem, però estan junts. Per tant, aquesta crida a la gent de confiar amb tots nosaltres, que al final tots volem el millor pel club, i estic convençut que estan junts, en una família, al final. Un dels èxits de l'any passat al club on vaig estar va ser aquesta unió entre afició i jugadors en moments de dificultat, i ho vam tirar endavant. Per tant, estic convençut que podrem repetir això.
Bueno, això és un joc a tres bandes, evident, el Sabadell, com a part principal, el jugador i el club d'on és el jugador. Llavors, doncs, bueno, sí, estem mantenint converses, no diria que diàries, però sí molt seguides, i de moment el tema està en stand-by. Sí que és veritat que tenim un bon feedback amb el jugador vol venir, però com he dit abans, no depèn al 100% de nosaltres. Si per nosaltres fos, ja estaria aquí. El que passa que bueno, hi ha també altres temes relacionats i en aquest sentit hem de tenir una mica de paciència. Bueno, una mica quan valorem l'incorporar jugadors, evidentment, ho ha dit el Gavi molt bé, coneixes el jugador futbolista, no? De dir, ostres, toca millor amb l'esquerra, amb la dreta, és més ofensiu, més defensiu, té aquest perfil, té un altre, però nosaltres li donem molta importància, també en el meu cas, en l'entorn, no? El jugador, si és professional, si és compromès, si es cuida, si té, bueno, totes aquestes coses extres, no? Que fa que el jugador sigui o tingui més o menys rendiment, no? I evidentment també, pues, que el coneguem bé, que l'haguem tingut, que no ens hagi fallat, jugadors també amb identitat, com és el cas del Sergio, no? Pues, bueno, això també ho mirem molt, Jo crec que és un punt a tenir en compte que en molts casos és molt fàcil mirar un jugador que sigui molt bo i portar-lo amb costi el que costi, perquè saps que és molt bo, i després te trobis que, bueno, que l'any passat, pues, ha tingut un mal any, o perquè es va discutir amb l'entrenador, o perquè no, amb els companys no es va portar bé. Jo crec que això són valors afegits que s'han de tenir molt en compte i que en molts casos no es tenen en compte. I això és una miqueta els perfils de jugadors que estem mirant. Evidentment, se parla molt de molta joventut i tal, però som conscients que en una categoria com aquesta li hem de donar aquesta dosi també de veterania, de jugadors, de dir, aquí estoy yo, tinc ja una certa trajectòria, perquè al final un equip, pues, es composa de tots aquests jugadors. Mira, jo tinc, des que he arribat aquí, que fa 10-12 dies, noto que d'aquest club no vol marxar ningú. O sigui, és un club que acolleix molt bé el jugador, els treballadors, i jo porto 10 dies i sembla que porti treballant aquí 2 anys, de veritat. O sigui, una sensació de caliu, de treball en equip, i això també s'extrapola en els jugadors, i tant, jugadors com l'Aleix, com a Boniquet, com a Òscar Rubio, com jugadors que porten aquí temps, és per alguna cosa, no? I és veritat que el context ha canviat, que li hem de donar una altra forma a l'equip, i en el cas particular que tu em dius de l'Aleix, l'Aleix és un jugador que té prestigi, que s'ha guanyat un prestigi aquí, que evidentment sabem que ens costa, que té propostes d'altres equips, de superior categoria, però que té aquell rerefons, no? De dir, ostres, que el Sabadell m'ha recat tan bé, estic tan bé, i estem intentant, doncs, bueno, dins del possible, dins del pressupost, pues, que es pugui quedar. Tampoc vull vendre qui ara es quedarà i com no es quedarà. Ho estem treballant amb ell com amb altres jugadors, però sabem que és complicat perquè el context ha canviat. Vale? Però que tenim clar i tenim detectats els 5-6 jugadors que creiem que s'haurien de quedar per el que representen i per el rendiment que han donat els últims anys. Jacobo, a veure, és senzill. Jacobo és un jugador que voldríem tenir sí o sí. Evidentment, el rendiment que va donar va ser boníssim i ens agradaria tenir-lo. També és cert, i hem de ser realista, que una fitxa molt alta, amb la qual doncs, estic treballant a veure quina és la millor solució per tots plegats i, si vols, en els propers dies doncs, tindrem una solució i us mantindrem informats. Sí, s'ha parlat amb ell, s'ha parlat amb els dos, s'ha sent molt clar amb quina és la situació del club, què és el que el club pot afrontar, què és el que pot fer, i ja estem doncs, en converses per tenir la millor solució possible per als dos casos també. Però són casos molt clars, amb sous molt alts, que ara mateix el club, doncs, són difícils d'afrontar i estem